Hola, què tal? Molt bona tarda. El 30% de dones que pateixen violència masclista està a l'atur. Per aquest motiu, la primera activitat de la campanya de l'Ajuntament contra la violència de gènere ha estat una jornada sobre la inserció laboral d'aquestes dones. Ho veiem de seguida, abans el sumari amb altres titulars. Entre dijous i dissabte, Terrassa ha organitzat una marató de donació de sang. 376 persones han passat per Mútua de Terrassa per col·laborar-hi. Aquest dissabte, el Mercat de Sant Pere ha acollit la Fira del Bolet. Un gran volum de persones s'ha apropat a la trentena de parades de venda de bolets i productes relacionats. El Terrassa Futbol Club s'ha retrobat aquest diumenge amb la victòria en superar per 4-2 el Masnou a l'Estadi Olímpic. Els de Miqui Carrillo són cinquens amb 24 punts. Moltes dones que pateixen violència a mans dels seus marits o parelles depenen econòmicament d'ells i per això aguanten més aquestes situacions sense denunciar-les. L'autoestima també és bàsica. Tots aquests aspectes s'han analitzat a la jornada de treball organitzada aquest matí al Centre Cívic de Can Aurell. Una de cada tres dones són maltractades al món, 1.200 milions. A Espanya, una de cada deu. Es calcula que 2,1 milions d'espanyoles pateixen violència masclista. Només el 28% denuncien. Per tant, 1,5 milió de dones callen i són invisibles per a la societat i per a les administracions. Moltes d'aquestes dones que volen sortir d'aquesta situació es plantegen trobar una feina per primera vegada o reincorporar-se al món laboral. El 28,8% de les que pateixen violència masclista està a l'atur. Per aquest motiu, la primera activitat de la Regidoria de Polítiques de Gènere de la campanya Terrassa contra la violència masclista ha estat una jornada de treball que porta per títol la inserció laboral de dones en situació de violència masclista en l'àmbit de la parella. Lògicament, si una dona no té sortida laboral, doncs serà més difícil que es plantegi donar la passa i denunciar la situació que està vivint. Els experts assenyalen que és bàsic treballar l'autoestima i l'empoderament d'aquestes dones perquè elles mateixes protagonitzin la seva recuperació i el seu futur. Ana Bella Estevez, presidenta de la Fundació Ana Bella de Sevilla, ha explicat la seva experiència. Va patir maltractaments durant més d'una dècada i amb 4 fills i 29 anys va dir prou. La seva entitat treballa per visibilitzar dones que són maltractades i ajudar-les a construir una nova vida sent elles mateixes agents actius, sempre amb un missatge positiu. Positivo, dejando de ser víctimas y convertirse en supervivientes. Entonces, desde el año 2002, empecé a salir en los medios de comunicación a cara descubierta, contando mi ejemplo como mujer superviviente, para que otras mujeres vieran que si denuncias, tienes una otra alternativa a la muerte, que es la vida, y una vida feliz, y una vida en la que tú tienes el poder de crearla como tú quieras. Han aconseguit crear una xarxa de dones supervivents que ajuda 1.200 a l'any. Disposen de 3 vivendes d'acollida i han creat 90 llocs de treball. Assegura que per primera vegada les dones que pateixen violència domèstica són notícia, no per ser una víctima, sinó perquè han fet coses per canviar la seva vida i el món. Canviem de tema. Èxit de la marató de donació de sang celebrada durant 3 dies. Prop de 400 terrassencs i terrassenques han participat en aquesta iniciativa solidària que va començar dijous i va finalitzar dissabte a la tarda. Terrassa ha organitzat durant 3 dies una marató de donació de sang. Era el primer cop que la ciutat acollia una campanya d'aquestes característiques i els responsables han quedat molt satisfets amb els resultats finals. En total, fins a 376 persones han passat per la Mútua de Terrassa entre dijous i dissabte per col·laborar-hi. Ramon Salinas, director del Banc de Sang de la Catalunya Central i el Vallès Occidental, ha fet una valoració final positiva de la iniciativa. No per al fet només de la donació de sang, sinó el fet de la rutinització d'aquesta activitat amb els diferents col·lectius de la ciutat, perquè ahir a la tarda això estava ple de nens, no? Ple de nens, i nosaltres el que volem és no només que vinguin donants, sinó que els nens, que són els futurs donants, se'n donin compte que això és un fet rutinari i habitual. Salinas ha volgut agrair als donants la seva tasca i ha fet una crida a aquelles persones que encara no han donat mai sang. Donar sang és un fet fàcil, és un fet que costa molt poc temps i molt poc esforç. A nosaltres
a tota la ciutadania ens interessa que hi hagin molts donants de sang. Per què? Perquè cada dia necessitem 1.000 bosses de sang. 1.000 bosses de sang són moltes persones que tenen de passar per aquí i pensem que 3 de cada 4 persones en un moment determinat de la seva vida necessitaran una unitat de sang, no? Entre els donants de sang, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, que s'ha volgut sumar a la iniciativa. La Marató ha volgut sensibilitzar sobre la importància de col·laborar-hi com un hàbit i aconseguir nous donants per estendre aquesta pràctica a la ciutadania. Marxem ara fins al Mercat del Triomf, que aquest dissabte ha acollit la 8a edició de la Fira del Bolet. Aquest any s'ha ampliat el tram del carrer Ample per acollir les 37 parades que hi han participat. Això i el gran nombre d'assistents demostren que aquesta cita està plenament consolidada. La Fira del Bolet ha arribat aquest dissabte a la seva 8a edició. Un gran volum de persones s'ha apropat durant tot el matí als voltants del Mercat de Sant Pere, on s'han concentrat un ampli ventall de parades de venda de bolets i productes relacionats. Aquest any s'ha ampliat el tram d'un carrer pels 37 paradistes i la fira ha crescut també en afluència de públic, dos factors que pels organitzadors demostren la consolidació d'aquesta cita. Com nosaltres tenim el mercat, tenim molta alimentació, estem prop de Sant Llorenç, es va pensar que doncs, era una bona idea fer una Fira del Bolet. La Fira del Bolet serveix per dinamitzar molt la zona i donar a conèixer doncs, el comerç d'aquí i l'entorn comercial. Ha tingut molt bona resposta i penso que realment això és el que ara mateix toca, no? Fer activitats al carrer, dinamitzar el comerç, donar vida a la ciutat i, en definitiva, doncs, que tot això ajudi a reactivar la nostra economia, que és l'objectiu final. El micòleg Daniel Siscard, que ha portat una mostra de bolets tòxics i comestibles, ha explicat que aquesta ha estat una de les pitjors temporades dels darrers 30 anys. Ha estat un any especialment difícil perquè ha fet les tres condicions que són molt dolentes perquè surtin bolets, que és que ha fet calor, vent i poca pluja. I per tant és un any escàs, especialment ara. El setembre va ser bo, eh? Però ara la zona mediterrània ens està fallant. La fira, organitzada per l'Eix Comercial del barri, també ha comptat amb tallers i concursos de cuina i ha estat amenitzada amb una cercavila amb la papallona de Sant Pere. També ha estat tot un èxit la Fira Terrassa de Vins, celebrada aquest cap de setmana al recinte firal. Una quarantena de cellers de tot l'estat han mostrat els seus vins i restauradors terrassens han ofert les seves propostes gastronòmiques. Unes 40 bodegues de tot l'estat, junt amb diversos restauradors terrassencs en l'àrea gastronòmica, participen durant tot el cap de setmana en la primera edició de la Fira Terrassa de Vins. Un públic variat i fidel ha pagat els 6 euros que costava l'entrada per tenir dret amb una copa de la marca austríaca Riedel a les 3 degustacions que permetia el tiquet. A la fira, des de bodegues de recent creació fins a les marques més consolidades. I que elaborem vins que estan molt marcats per la climatologia, sobretot també per la mineralitat del subsol on estem ubicats, i tenim una característica molt peculiar, que seria l'únic celler a nivell mundial, que fermentem els vins en uns cups de pedra, són uns antics trulls del segle XII. És la collita d'aquest any, portem el vi blanc, Donzell, també portem el Monestrell, que tenim una edició limitada, com a vi negre, no? I llavors, bueno, caves portem des del cava de 12 mesos, 24 i 36, portem una miqueta de cada, no? Des dels joves fins als reserves. Aquesta primera terrassa de vins busca recuperar la tradició vitivinícola de la comarca i trobar nous impulsos a l'activitat econòmica. És evident doncs, que és un esdeveniment que ens projecta la ciutat i que sobretot doncs, gràcies a l'empenta de totes les persones que s'han implicat doncs, això també ens contribueix a generar oportunitats, a generar noves oportunitats de negoci i sobretot a reactivar l'economia, que és el que es tracta ara mateix. El tast de vins s'ha completat amb el tast gastronòmic amb el segell del Gremi d'Hostaleria Terrassenc. S'ha volgut buscar coses originals, no? Que no fos una fira de vins al carrer un cap de setmana i que la gent vingués, no, no. Això ja fa un mes i mig que la cosa funciona, s'han fet una sèrie d'activitats que han sigut un èxit. Intentarem diversificar l'oferta contínua, que no hi hagi el mateix avui que demà i posar cosa guisadeta, cosa freda i força variada, que pugui la gent maridar doncs, vins blancs, que pugui maridar amb vins negres. Des de fa més d'un mes, els amants del vi han escalfat motors amb activitats paral·leles que han culminat ara amb la Fira de Vins. Aquesta és la primera vegada que Terrassa dedica unes jornades al món del vi, que junt amb la gastronomia local busquen la projecció exterior de la ciutat.
Aquest diumenge, Iniciativa per Catalunya Verds de Terrassa ha analitzat en assemblea la situació social i política actual. També s'hi han tractat els pressupostos de la Generalitat. Al plenari ha assistit Núria Buenaventura, membre de l'executiva nacional del partit i actual coordinadora del grup parlamentari. Iniciativa per Catalunya Verds de Terrassa ha celebrat aquest dissabte al matí un plenari de l'agrupació local per analitzar de forma col·lectiva l'actual conjuntura social i política. L'assemblea ha comptat amb la participació de Núria Buenaventura, membre de l'executiva nacional del partit i actual coordinadora del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. En el debat pel dret a decidir, Buenaventura creu que la pregunta de la consulta que s'ha de fer a Catalunya ha d'encabir diferents sensibilitats. Una pregunta que ajudi a que la gent pugui doncs, sentir-se còmode també amb la resposta i que no sigui tant de blanc o negre, d'un tancament claríssim d'independència sí o no, sinó que es pugui doncs, ser més oberta i cohesionadora. Pel copresident de l'agrupació ecosocialista Terrassa, Xavi Martínez, cal donar resposta des de l'esquerra a la situació actual. Nosaltres ara volem incidir moltíssim en temes com per exemple, el tema de les pensions, que avui tractarem, que és un tema, és l'última pota de l'estat del benestar que nosaltres considerem que ha per tocar i que realment és una càrrega de profunditat important. També el tema de la reforma de les administracions locals, que és molt important. O sigui, a Terrassa poden modificar moltes dinàmiques i, evidentment, això incidir moltíssim en el que és el servei al ciutadà. Durant la jornada s'han analitzat qüestions com les conseqüències dels pressupostos de la Generalitat, les reformes legislatives i les perspectives per concretar el dret a decidir. L'Oncolliga de Terrassa ha aconseguit recaptar més de 15.000 euros en el seu sopar anual celebrat divendres al restaurant Imperial. 516 persones han assistit al sopar, que aquest any ha arribat a la 21a edició. El sopar tenia un preu de 55 euros. Els diners recollits amb les entrades s'han de sumar als que han donat 124 persones més que no van assistir al sopar però que hi han col·laborat. Durant l'acte, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha reivindicat el pes del voluntariat de la ciutat en les principals entitats de suport a malalts oncològics i a les seves famílies. Ballart ha agraït la tasca de l'entitat i ha recordat el paper també destacat de Terrassa en la creació i desenvolupament de la Fundació Lliga Catalana d'Ajuda Oncològica i de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Durant el 2012, l'Oncolliga va atendre més de 900 malalts al llarg de tot el procés de la malaltia. L'Oncolliga també va oferir servei d'atenció a domicili, suport psicològic individual i familiar, assessorament jurídic i laboral, suport dietètic, préstec de material clínic, activitats per a dones amb càncer de mama i serveis al Centre de Rehabilitació de Laringectomitzats de Terrassa i el Vallès. En total es van coordinar 700 voluntaris. Obrim els esports avui amb la contundent victòria del Terrassa contra el Masnou per 4-2. Juancho, que sortia d'una lesió, ha estat l'home clau del partit, marcant dos dels gols. Els homes de Miqui Carrillo són ara cinquens amb 24 punts i continuaran lluitant per entrar a la zona de play-off d'ascens. El Terrassa Futbol Club s'ha retrobat aquest diumenge amb la victòria en superar per 4-2 el Masnou a l'Estadi Olímpic. Els de Miqui Carrillo, que han hagut de remuntar el gol inicial dels maresmencs, són ara cinquens amb 24 punts, els mateixos que té el Rubí, que ocupa la primera plaça de play-off d'ascens. Abans del partit s'ha guardat un minut de silenci per la mort de la mare de Fanny Sallés, directiva del club. El davanter visitant Geri ha posat a prova Ortega en els primers minuts, però també Gallar ha pogut avançar el Terrassa en una acció personal. En el tercer intent que ha tingut, Geli ha col·locat el 0-1 en el minut 28, després de culminar una gran jugada d'Eric Blasco. Abans del descans, els agarencs han equilibrat el marcador. Oriol Dot ha corregut la banda dreta i ha assistit a Héctor, que d'un fort xut des de fora de l'àrea ha establert l'empat. A la represa, el Terrassa ha estat superior. La sortida de Juancho en el minut 53 ha estat providencial, ja que els 3 minuts d'entrar ha marcat en un gran gol de voleia a passada de Romo. El davanter agarenc, que sortia d'una lesió, ha fet doblet amb el 3-1. Pol evita el tercer en un error d'Ismael, que no s'ha entès amb el seu porter, però Gallar, molt atent a la jugada, ha recollit la pilota i ha cedit per Juancho, que ha tornat a superar Fradera. Gallar, en una gran assistència de Montoro, ha fet el 4-1 a l'últim minut. Ja en temps afegit, Eric Blasco ha fet el segon per al Masnou. Tot i la victòria, Carrillo no estava del tot satisfet amb el joc del seu equip. Sempre hem d'anar a contracorrent, no? I això no m'agrada, no? Que portem a casa 3 partits
que sense fer res anem 0-1. I bueno, dos hem remuntat i un no. Penso que si aquests partits dels tres haguéssim ficat abans o com a mínim no encaixar, podíem haver guanyat els tres i, no, i amb la muntanyesa no van guanyar. No hem d'aconseguir tant, penso que defensivament avui no hem estat bé. Però bueno, s'ha guanyat, que és el més important, i ja et dic, content pels jugadors també, que fan un esforç amb tot el que tenim de lesions i de més, i són tres punts més per continuar. Diumenge el Terrassa visita el setè classificat al Cornellà, amb l'objectiu d'entrar de nou en llocs de play-off. Idèntic resultat, 4-2, és l'aconseguit per l'Atlètic a la Lliga Masculina d'Hockey Herba. Els de Can Sales, que ara són tercers, han superat l'Atlético San Sebastián en un partit on els bascos han lluitat fins al final. Per la seva banda, la Gara ha superat el Sardinero i continua el líder en solitari de la Divisió d'Honor. L'Atlètic ha guanyat 4-2 l'Atlético San Sebastián, en partit corresponent a la sisena jornada de Lliga a la Divisió d'Honor Masculina d'Hockey, i es manté a la part alta de la classificació. Els de Can Sales són tercers amb 10 punts. Al quart d'hora de joc, els de Roger Pallarols havien encarrilat el partit. En el minut 11, un error defensiu del conjunt basc l'ha aprofitat Don Prince per cedir la bola a Iñaki Freixa, que d'un fort xut ha fet el primer per a l'Atlètic. El segon ha arribat 4 minuts més tard. La pressió dels agarencs continuava sent molt alta. El seu rival ha tingut problemes per sortir amb la pilota controlada, i en una ràpida acció, Ignasi Guerrero ha col·locat el 2-0. L'Atlètic podia haver tancat el partit en el primer temps, però Marc Alzada també ha estat clau per evitar el gol del San Sebastián de penal córner. En la segona part, els visitants han retallat distàncies. Matthew Hetherington, en la segona acció de penal, ha fet el 2-1 en el minut 51. L'Atlètic, però, ha tornat a marcar 8 minuts més tard. Don Prince, llançant-se a terra, ha desviat al fons de la porteria la bola que ha centrat Ignasi Torres. Joseba Grases, de penal combinat, ha tornat a posar emoció a 2 minuts per al final, però Albert Bertran, de revés, ha sentenciat amb el quart gol de l'Atlètic en l'últim minut. Hem tingut moments molt bons, ens hem posat 2-0 jugant molt bé, jugades molt clares, amb situacions moltes arribades, però no les hem marcat i llavors, doncs, vulguis que no, amb aquest estil de joc, si no et desconnectes una mica, i ja et dic, de res, ens han fotut el 2-1 i llavors a patir. L'equip creix amb aquests partits, amb aquest tipus de rivals i de moment, doncs, la setmana que ve el camp del tenis, que serà 3/4 parts del mateix. Per la seva banda, el club Egara ha guanyat 0-4 al Sardinero i es manté invicte al capdavant de la classificació. Pel que fa als equips femenins d'hoquei herba, només l'Atlètic ha aconseguit la victòria. Les de Can Sales s'han imposat per 2-1 al San Pablo Valdeluz. El club Egara ha perdut injustament per 3-4 amb el Polo i el Club Deportiu Terrassa ha rebut una bona golejada, 6-0, al camp del Júnior. L'Atlètic és l'únic equip terrassenc que ha sumat la victòria en la sisena jornada de Lliga a la Divisió d'Honor Femenina en imposar-se per 2-1 al San Pablo Valdeluz. Les groquinegres són desenes amb 5 punts. Cristina De Paz, de penal córner, ha fet el primer per al conjunt d'Oriol Fèlix, resultat amb el que s'ha arribat al descans. Als 12 minuts de la represa, Clara Escorihuela ha fet el 2-0, però en la següent jugada, Lola Riera ha retallat distàncies. Tot i disposar d'ocasions per empatar, les agarenques s'han sabut defensar amb ordre per aconseguir el segon triomf de la temporada. Plantejàvem aquesta setmana com el partit més important de la temporada, perquè hem enllaçat els 4 millors de la Lliga seguits i ara ens venia el Valdeluz i crec que aquesta és, diguéssim, rivals directe i afrontàvem aquest partit com el més important de la temporada i jo crec que l'equip ha sabut lluitar fins al final, patir, molt concentrades, vull dir que perfecte. El club Egara no ha merescut perdre per 3-4 amb el Polo en un partit molt equilibrat i on el més just hagués estat l'empat. Maria Tost, als 12 minuts, ha inaugurat el marcador de penal, però Dominic Fortuny ha fet l'1-1 poc després. L'equip d'Adrian Locke ha marxat al descans amb avantatge amb un gol de Carola Salvatella. 3 gols consecutius de les barcelonines en el segon temps han posat el partit molt coll amunt per l'Egara. La terrassenca Marta Segú ha fet el 2-2 en el minut 48. En un error defensiu local, Sole Contardi ha fet el tercer i de nou Segú, en un ràpid contracop, ha situat el 2-4 en el marcador. Tost ha posat de nou l'Egara dins del partit, però l'opció de puntuar no ha estat possible. Les ratllades són 5enes amb 6 punts. Un partido bastante igualado, los dos equipos han tenido ocasiones y al final el poder meter las ocasiones que ha tenido, que es un poco lo que he dicho antes. Un partido que el equipo que ha aprovechado más mejor sus ocasiones, pues que iba a ganar y hoy ha sido el caso. La golejada de la jornada l'ha encaixada el Club Deportiu Terrassa, que ha perdut 6-0 al camp del Júnior. Les d'Alejandro Ayabarrena són penúltimes amb 2 punts.
Terrassa té un nou diari local des d'avui. Es tracta de New Tea, un mitjà impulsat per Serafí Gázquez, que, a més de l'edició impresa dels dilluns i divendres, també es podrà llegir per internet. La Societat Municipal de Comunicació hi col·labora a través d'un conveni. Terrassa compta des d'aquest dilluns amb un nou mitjà de comunicació. Es diu New Tea, una abreviació de l'expressió en anglès New Time, nous temps, tota una declaració d'intencions. I és que el nou mitjà, impulsat per Serafí Gázquez, vol trencar amb la línia tradicional dels mitjans escrits i aposta per un producte en positiu i amb diferents formats que s'aniran incorporant més endavant. New Tea estarà als quioscos els dilluns i els divendres al preu d'un euro i mig. Properament sortirà l'edició a internet amb actualització constant. Darrere de New Tea hi ha també un conveni de col·laboració amb la Societat Municipal de Comunicació. Tots els mitjans de la ciutat tenim l'obligació de conviure junts i buscar sinergies conjuntes. I crec que amb la televisió i amb la ràdio municipal hem treballat un acord que crec que serà molt interessant per a ambdues empreses. Doncs simplement en fer intercanvis de buscar sinergies de publicitat, sinergies amb notícies i sinergies sobretot amb el tema de traspàs de lectors, podríem dir, no? Perquè crec que la televisió tenia un públic i en el paper en tenim uns altres, però si convivim tot això, el que farem és una ciutat més gran. A banda de la informació local i comarcal, New Tea té seccions dedicades a Catalunya, Espanya, Internacional i Esports, articles de ciència i pàgines de serveis com l'agenda, noves tendències i la programació completa de Canal Terrassa Vallès. El mitjà és en català, però s'obre a incloure articles en castellà i en anglès. New Tea vol guanyar-se la confiança dels ciutadans abans de la seva presentació pública. Per fomentar la creació d'ocupació i a la vegada convertir-se en un producte imprescindible pels qui busquen feina, els anuncis de borsa de treball són gratuïts. New Tea és dirigit per la periodista Rosa Serinyena i té una plantilla d'una desena de treballadors. El mitjà s'alimenta també de diversos col·laboradors i de les agències de comunicació. El pintor terrassenc Carles Bros mostra aquests dies les seves impressions de la Xina a la Sala Montconill. Es tracta d'una exposició sobre els barris en perill d'extinció a Pequín, una mostra que es pot veure fins al 8 de desembre. La Sala Montconill ha estat escenari aquest dissabte a la tarda de la inauguració de l'exposició Impressions de la Xina, de Carles Bros. Es tracta de l'exposició individual número 100 del pintor nascut a Terrassa. Després de ser convidat pel govern de Pequín a exposar pintures sobre la Mediterrània, el pintor ha portat ara a casa nostra un treball de 2 anys centrat sobretot en els barris que estan en perill de desaparèixer a la Xina, després que Pequín fos nominada pels Jocs Olímpics l'any 2008. Si tenen interès per l'art, en principi, per l'art contemporani, per descobrir una miqueta una petita part del que és Xina, no? Encara que Xina és molt gran, però dintre d'una ciutat com Pequín, i sobre aquests barris portat d'Orient, aquí a Occident, aquesta part de la cultura, doncs crec que només per això val la pena veure l'exposició. Carles Bros ha utilitzat per aquest nou treball diaris antics, papers d'arròs i tinta xinesa. La seva obra forma part de museus, institucions i col·leccions privades de tot el món, però guarda un bon record de la ciutat on va néixer. Tinc una estima per Terrassa, encara que fa 30 anys que visc a l'Empordà, i és la meva exposició número 100 individual, que per mi ha estat un plaer fer-la a la ciutat que vaig néixer, a Terrassa. L'exposició es podrà visitar fins al proper 8 de desembre a la Sala Montconill. Dissabte a la nit, el Centre Cultural va acollir una de les obres més famoses del repertori tradicional del ballet, Copèlia. El muntatge va anar a càrrec del prestigiós Ballet Nacional de Cuba, dirigit per Alicia Alonso. Amb aquest ballet ens acomiadem avui. Teniu més notícies al terrassadigital.cat, als butlletins de la Ràdio Municipal i al Facebook i Twitter. Fins demà, que vagi molt bé.